ILTA celebra el Dia Internacional de l'Aqüicultura amb una jornada de voltes obertes a la seva seu de la Ràpita. El centre de recerca vol apropar d'aquesta manera les tasques, investigacions i projectes que està portant a terme a estudiants i persones interessades, així com donar a conèixer les instal·lacions i investigadors que hi treballen cada dia al centre. Mira, avui celebrem el Dia Internacional de l'Aqüicultura. Celebra aquest dia i nosaltres aprofitem aquest dia també per celebrar la jornada de portes obertes del nostre institut, amb un doble motiu. Primer, donar a conèixer l'aqüicultura a la gent i poder donar a conèixer tota la tecnologia i totes les innovacions que estem fent aplicades a l'aqüicultura. I per altra banda també poder mostrar les nostres instal·lacions, poder mostrar els nostres laboratoris, que la gent conegui els nostres investigadors i com treballem. Els investigadors de l'ILTA faran xerrades divulgatives per apropar el món de l'aqüicultura i la recerca que es fa en aquest àmbit. Les jornades, a més, tenen l'objectiu de continuar formant els estudiants de l'Institut d'Estudis Professionals Aqüícoles i Ambientals de Catalunya, que es situa en torn del centre de recerca. Sí, evidentment, un altre dels motius d'aquestes jornades que fem és precisament aquest, la divulgació, donar a conèixer. Evidentment, quan la gent estigui més informada, es podrà prendre decisions més interessants. No? Les jornades passaran pels laboratoris i els estancs de peixos on l'ILTA fa la seva recerca, que són la part més pràctica i visual d'unes instal·lacions úniques en l'àmbit estatal i que les seves tasques són molt importants a escala europea.